Independència! I independència! I independència! I independència! I independència! Us recordem, com cada setmana, que aquí davant hi ha una guardiola. Se la voleu ensenyar? Una guardiola per si algú pot col·laborar. És el que anomenem la caixa de resistència. Aquests diners són per fer front a possibles multes que ens poden posar a les persones que els pot tocar ser més visibles en un acte. Cada dia estem més pendents de si venen o no venen la gent que hi ha per allà o el que sigui, no? I que ningú se vagi de la bola, una mica, saps? Controlar una miqueta tot això. Bé, petits problemes que acceptem de bon grat i que superarem dignament. Cada dia que passa és una nova història. Sembla que estem en una muntanya russa i aquesta situació ens causa molta angoixa. Pitjor però ho tenen les persones empresonades i les que han hagut de marxar a l'exili. Nosaltres som molt afortunats. Gobierno de España, estamos hartos de vuestra prepotencia y abusos desproporcionados de poder. Lo único que queremos es empezar una nueva vida, sin vosotros. Empezar de cero. ¿Por qué nos habéis maltratado tanto? ¿No decíais que nos queríais? ¿Por qué no intentasteis seducirnos? Este discurso, desgraciadamente, es muy familiar en el sur de Europa. Vecino que también ha oído nuestras propuestas e ilusiones y ha mirado hacia otro lado. Y no estamos dispuestos a tolerarlo más. A nivel mental ya nos habéis perdido y nos vamos y os deseamos todo lo mejor. La separación física está a la vuelta de la esquina. Potser no val la pena perdre més el temps queixant-nos, però està bé que no oblidem i que tothom sàpiga què passa realment. Fins i tot la premsa s'ha posat al costat de la mentida. Esperem i desitgem que aquest malson acabi d'una vegada, especialment per tota la gent que està presa, exiliada o imputada en aquesta caça de bruixes. Els catalans són persones alegres, constants i treballadores, que ens agrada viatjar, la cultura i experimentar. Avui tindrem com a sorpresa l'acció de l'artista de Riudoms, Roger Caparó, que ara us presentarem. L'acció porta el nom d'Alcem-nos. En Roger forma part també del col·lectiu d'artistes de la República Tarragona. Us deixo amb l'artista Albert Calvet, que us farà 5 cèntims del que és i cap on va aquest col·lectiu, i també es presentarà el Roger. Hola. Bé, com... De fet, fa uns mesos que ha anat sorgint arreu de Catalunya diferents grups que s'organitzen, per exemple, n'hi ha un que es diu Artistes, no, Escortistes de la República. Se sent? Hola. Doncs això. I la gent s'organitza. Doncs això, tothom ofereix una mica el que sap fer. En el nostre cas, doncs, som un grup d'artistes, jo estic a la coordinadora i hem anat com creixent. Primer va començar a Barcelona i ara els últims dos grups són Terres de l'Ebre i Tarragona. A Tarragona de moment som una cinquantena. Us convido, si coneixeu alguns artistes i em refereixo a gent de la dansa, del teatre, de la música o de les arts plàstiques, que s'incorpori amb aquest grup. Si cas, després contacteu amb mi. I bueno, una de les primeres accions és aquesta, és la del Roger, que es titula Alcem-nos, i us deixo amb el Roger. Bon vespre. Primer de tot vull agrair a tothom que ha vingut amb una escala, que era el que havíem posat, que de fet com a acció artística el que es proposa és que avui passi alguna cosa, però passi alguna cosa entre nosaltres, i el primer que fèiem era una crida perquè vinguéssiu amb una escala. Per tant, gràcies a aquells que heu portat escales. Veureu que a les escales hi ha un text lligat, cada escala té el mateix text. Per tant, el que jo us demano... Està arribant. Molt bé, donem la benvinguda.
Doncs bé, l'acció consisteix senzillament en un text que vaig escriure el 20 i 21 de setembre, quan es va fer l'assalt a la Conselleria d'Economia i a tants llocs intentant impedir el referèndum que finalment vam poder fer entre tots. I és un text que penso que val la pena llegir-lo, no tocant de peus a terra, llegir-lo dalt d'una escala en un espai públic per prendre consciència una miqueta d'allò que us vull dir en aquest text. Per tant, és així de simple, senzillament enfilar-nos una mica en una escala, la que més us agradi, perquè totes tenen el mateix text, i llegir cadascú per ell mateix aquestes quatre paraules. És molt senzill, gràcies a tots per ser aquí i endavant, visca la República!
mirar al teu voltant. Si pots mirar al teu voltant. Què? Sí. Això ha sigut com de repent. Per tant, ja em dispenseu si no m'ho he pogut llegir tal com m'hagués agradat. D'acord? Fiquem només la bona màxima voluntat. A veure. Sol, a dalt d'aquesta escala, et vull dir que hi ha gent que t'observa només per fer-te sentir observat. Et clavaran els ulls a sobre mentre hi sigues enfilat. Alguns dels que passen de llarg fan veure que no et veuen, perquè voldrien que mai hi haguessis pujat. D'altres, que no deixen ser observats, els hi faria goig fer-te caure per riure del teu cos estavellat. Sol a dalt d'aquesta escala et vull dir que t'envolten ulls plens de curiositat, que esperen que baixis i els digues alguna cosa del que has copsat. També et veuràs que no s'esperen i pugen com tu s'exposen a ser observats.
sol als ulls del teu poble et vull dir que és així com se alcen les dones i els homes revoltats. Els ulls de qui estima i anima a l'estómac, a l'estómac de qui et voldria eternament callat. Encara't a la fosca, estripa el silenci els que ens estan forçant. Alça't i mira com et mira el teu poble revoltat. Roger Caparrós Ferran, el 20 del 21 de setembre del 2017. Libertat, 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 moltes gràcies, Roger. Ha estat molt interessant i intel·ligent el plantejament que ens has fet amb la teva acció als CERNOS. Té molts significats i ens has fet sentir coses que de vegades no sabem explicar, però t'asseguro que la majoria de nosaltres tenim aquests sentiments. Tot un luxe de tenir-te aquí. Gràcies, Roger. Vale. Bona nit a tothom i visca la República Catalana! Visca!